Compte. Molt bé. Com te va, Pere? He passat per la casa i... Hem de fer unes paraules d'ahir, amb les paraules d'ahir, amb les paraules d'ahir. Sí, hola. Hola. Hola, bon dia a tots i a totes. Dic bon dia perquè els valencians, mentre de dia tenim la sort de poder dir bon dia, encara que siga passades ja a les 5 de la vespre. Gràcies a tots i a totes per vindre a la convocatòria que hem fet conjuntament. En fi, tots els que sabeu que emboliquem una aventura que avui ara i així encetem i que confie que es proporcionarà moments de molta fantasia. Quan al seu dia, conjuntament amb l'Ajuntament de Castalla, des de la Universitat d'Alacant, vam manifestar el projecte de fer una càtedra que portara el nom d'Enric Valor i que tinguera seu a Altea i sobretot així a Castalla, vam fer una espècie de carta als Reis de quins projectes teníem ganes que poguessin fer-se realitat un dia. I en aquella carta als Reis hi havia un retol que era: a Castalla farem la primera fira de la fantasia. Hi ha qui té una fira de llibres, hi ha qui té una fira de mòbils, hi ha qui té una fira de tractors. I jo crec que si a Castalla, des de l'àrea de cultura, s'havia de programar, propagar una fira, aquesta fira jo crec que tocava que fos la fira de la fantasia. Tots els que esteu així sabem de sobres que quan parlem de l'imaginari popular valencià, la capital, sens dubte, es diu Castalla. I es diu Castalla gràcies al pare, per exemple, d'este senyor d'ací, als familiars de la gent que avui hem vingut a acompanyar-nos, segurament aquell senyor de fantasies que era Enric Valor, segurament anava a dir una de les personalitats claus del cànon literari dels valencians. Això ha sigut possible a un fum d'institucions que ara no és moment de recordar, parlarem després el dia que surt, és a dir alguna cosa, diu no, jo després, demà, que demà tenim ja més. Vull recordar-vos, això sí, que no s'acaba amb la ruta literària, que ara tot seguit compartirem, sinó que el dia d'avui continuarà a les 7 a l'auditori, veritat, amb la projecció del vídeo Paisatges d'Enric Valor, presentat per Vicent Brotons, que és un valencià de pro i és un dels manifestants d'aquell vídeo, i que tot seguit, avui mateix, tenim allí a continuació la conferència La màgia de les paraules en Enric Valor a càrrec de Joan de Déu Martínez Llinares. No sent d'això, comencem amb una carta segura, i és que arrenquem aquesta fira de la fantasia a Castalla amb qui ja ha sabut encetar els camins de la fantasia, sí, que són, ja ho sabeu massa, Assumpta i Rosa Mira, que són els que van entendre ja fa anys, no és cosa d'ara, del 2012, és el prospecte que ara s'ha repartit, van saber entendre que Castalla era més que Cassana i era això, la capital de la fantasia dels valencians. Benvinguts a totes que heu vingut així a celebrar-ho i deixem estar les presentacions i passem a allò que defineix l'ànima de les persones, que són les paraules i la fantasia. Benvinguts a la primera fira de la fantasia. Sí, perfecte. Fa un passeig acompanyat de diversos fragments descriptius que fan referència als llocs i ambients on Enric Valor es va inspirar en la novel·la Sense la terra promesa. És per això que podem dir que és la novel·la que més descripció es fa. En paraules de Vicent Escrivà, que és un historiador i un divulgador de la seva obra, ens diu: Sense la terra promesa és una novel·la riu signada per Enric Valor l'any 1977 i publicada en 1980, tot i que comença la redacció l'any 1975. Cassana, no fictici d'un conte real, es troba en una època conflictiva, en crisi tant a nivell local com a nivell de nuclis familiars. Enric Valor posa en joc tota la seva narrativa interior per tal de projectar un món complet, viu i interrelacionat, que es desenvolupa entre mitjan agost del 1916, tercer any de la Primera Guerra Mundial, i finals de juny de 1918. Seguint a paraules de Vicent Escrivà, l'espai global unitari és Cassana, amb la geografia, la ruralitat, el pla i la muntanya, amb la recreació dels espais domèstics, les biblioteques, el casiner republicà, les diverses places, els carrers, l'església, el castell, el convent, la taverna de Justí. L'inici de la novel·la és aparentment trivial. Cassana, la vila dormida sota el sol agostenc, perd
amb el traspàs de Dona Berta, la gran dama representant de la petita noblesa terratinyent. La primera parada la farem així. Valor a mover-se la Vicent Vitac i quan va venir al Canal 33 a buscar els antecedents de la Terra Promesa van passar-nos a Castell a 24 hores i els vaig presentar uns fills de cosins meus que tenen un palauet enfront de l'Ajuntament que a mi em va inspirar el de la senyora Dona Berta de Sense la Terra Promesa. Ah, clar. Jo situo un personatge, Rafael Alcina, i s'inspira des de Palau. En la casa on vivia, llegireu uns fragments que fan descripcions de la casa, per davant, per la part de darrere, i totes les característiques de la façana. Alguna persona està interessada? Sí. Llegireu un fragment? Sí. Que ho estudis, allò? Rafael Alsina vivia en una casa palau del carrer Major, un edifici magníficament conservat i restaurat que datava probablement del segle XVI, de quan la vila de Cassana anà deixant-se caure per la falda del turó fins a arribar a la terra plana. Sí, sí, el següent també fa la descripció de la casa palau. Tenia tota la façana de pedra picada del mateix color melat i de la mateixa textura que la del gran edifici gòtic que era l'església parroquial. Adornava la frontera. Davall del balcó principal, l'escut d'armes en relleu, llavorat en pedra, del llinatge dels Alsina. El balcó principal, amb balustres de ferro de forja, cobria quasi tota la façana amb els dos balcons més petits, simètrics, que el flanquejaven. Al seu damunt hi havia altres tres balcons, equidistants, no tan amples com els de baix i oberts sota una volada de teula roja voretada de punta a punta per un canal de zinc que desguassava en dos canalons de baixada laterals. La volada es veia reforçada per davall per un treginat de vella i ben conservada fusta de pinet. La portalada, en arc de mig punt, ostentava unes magnífiques portes de pi melís amb les seues picaportes daurades en forma de mans i els dos portons que l'obrien independentment de les fulles o batents, com n'hi havia molts més a les cases aristocràtiques de Cassana. Menuda descripció, eh? Va prendre valor una temporada de jugadors. I segons els valors, perquè teníem una altra casa molt gran, en un carrer curt i ben empedrat, que donava al mateix carrer Major. Era la casa que després, entre nosaltres, prengué el nom d'Espicent de la casa del carreró. Llavors, fins que érem uns anys pocs en la casa del carrer de les Amoroses, pujant a l'esquerra, heretada sens dubte de sa mare Àngel Amorós. Era un edifici sòlid i còmode per a viure, però a mi em va semblar llaure i enorme. I quan era un minyonet de 3 o 4 anys, vaig agafar el cor de lliure-li. I així ha posat a... En converses amb un senyor escriptor de Rosa Serrano. I diu, vaig néixer en la casa número 22, actualment del carrer Major de Castalla. I em vaig criar en el número 24, que és avui dia de la meva propietat. Una petita embrolla. Sí. El que passa és que seria convenient que la casa... Es fer el càrrec a l'Ajuntament, no? El carrer Major de Castalla, un carrer per ser preciós, ma casa és la més pobra del carrer Major. La casa on va néixer, mon pare, la va vendre. I l'altra, on jo m'he criat, és una casa modesta. La casa del costat és preciosa. Pareix una casa del Cabanyal, de València. La casa de l'església. També la sabem tant dels jocs que feien a l'època. Va arribar la comitiva al davant de l'església. En aquella plaça els quatre vents radiants de tendre llum primaveral, retornant del vol vertiginós de les quatre campanes.
el dia de professor de Pasqua. És així. Albert, Albert, tastar l'escola popular i ja no pogué viure sense la companyia diària dels altres xiquets. Després de les escasses hores d'estudi, corria per tot el poble en una engrescadora llibertat i jugava a pilota, a escotets, a cuit, a fer bragueta, a mil diversions i males endreces que ell i els seus companys coneixien i ideaven. Sobretot, s'ensenyorien durant llargues hores de la ventosa plaça de l'Església, que tenia una vella balconada guarnida de barana de pedra, no més alta que un ampit, amb bones vistes sobre la vall. No tornaven a ses cases, ni ell ni els seus amiguets, sinó a la poca nit, després que els drancs de la campana grossa tocaven. Ave Maria. Arribem per fi a l'ermitori, modesta edificació gòtica clavada en l'altitud, voltada de precipicis, ajornada d'aquelles vistes sobre les hortes pregones, sobre plans i turons, sobre tossars i pics i sobre horitzons indecisos i llunyans que tan impressionaven els forasters. Tassana era una vila gran, com una ciutat petita amb tots els seus estaments perfectament diferenciats. Diversos mil habitants hi convivien, en una extensió de terme pot ser desproporcionada. Despenjant-se per un costat d'un curt penyalón enlairat, coronat per un castell mig en ruïnes, com tants altres del país, es tenien bona part en el pla, on hi havia les millors classes i els més aristocràtics carrers. De la part alta del poble, la replaça de l'ermitori de la Mare de Déu dels Dolors, podia obsequiar els visitants amb una vista senzillament meravellosa sobre la vall i les serres boscoses o de penya viva que les esclaven. Per un port de Verxaloc, els dies clars, una blavor quasi remota en la geografia i sobretot en la ment de la gent de Cassana, gent llabradora de terra ferma.